Aquesta tretzena edició del Mercat Medieval estem molt contents, primer de tot perquè no plou i segon perquè hem arribat al límit de parades, tenim més de 120 parades i més de 20 parades de comerç local i estem molt contents amb els espectacles que aquest any farem, els tallers d'oficis, que són gratuïts per als més petits i que podem gaudir aquest retorn a la vida medieval de la ciutat de Viladecans. Que està ambientat també una mica per la seva edat. Que això pensava que, per exemple, que no ho podria fer i ho ha fet molt bé i s'ho ha passat bé y que hi ha una mica de tot. Hemos venido a dar una vueltecita, a pasarlo bien, a disfrutar el día y a pintarle la cara, que es lo que ella quería. Pues nos está pareciendo muy bien. Aparte venimos cada año y la verdad es, actividades para los niños, que ellos disfruten. Cada any venim nosaltres, llavors des que tenim els nens aprofitem i sobretot les activitats infantils, com ara que hi ha per anar a veure els falcons, que hi hem anat, hi ha aquí fora un vaixell, hi ha les atraccions, sobretot per ells ara mateix.